Vos deia que en nom de totes les famílies us agraeix la vostra presència perquè per a nosaltres és molt important el suport institucional representatiu de la voluntat, la sobirania popular i sobretot també el compromís cívic. Ara ens agradaria tindre el compromís de tota la societat. Diem, això no és cosa només de les famílies, jo crec que la presència vostra significa això també. No volem que es quedi una cosa només de famílies, perquè en realitat, i això ho hem explicat moltes vegades, el que feren és assassinar la democràcia, no? Entre altres coses, un dels elements més importants i per a mi més impactant i més esgarrifós és comprovar que la gent que tenim a la fossa, i dic la gent que tenim a la fossa, els nostres familiars, gran part d'ells eren representants públics, alcaldes, regidors, sindicalistes o simplement treballadors. Gent que no havia fet cap altra cosa que mantindre's fidel al govern de la República. I si foren condemnats va ser per l'article del Codi de Justícia Militar d'adhesió a la rebel·lió. No? Vaig a sarcasme. No? Quin sarcasme de condemnar com a rebels aquells que es van mantindre fidels. Per això, la visita que ens feu avui jo crec que és molt important en aquest sentit. Sé que esteu tots sensibilitzats pel tema i per això esteu així, però sí que ens agradaria que actuàreu, diguem-ne, de corretja de transmissió, de portaveus de les nostres reivindicacions allà on estigueu, siga a les Corts Valencianes, a les Corts Espanyoles, als ajuntaments, perquè jo crec que això no ho fet només que començar i així ens agradaria que fora. De fet, més enllà del nostre cas, estem assessorant a tantes altres famílies que cada dia s'acosten així al cementeri, perquè això no és un cementeri, això és un mapa del terror. L'entrada, ja veureu, molts de vosaltres pot ser que coneixeu el cementeri, però clar, darrere, millor dit, al davall de cada làpida, hi ha una fossa comuna. Hi ha una fossa comuna que poden haver 20, 30, 40, 50 morts, 50 persones, parle de persones, tirades de qualsevol manera. Per això que pot cridar equívoc, no? Veure un cementeri que en realitat, aproximadament, clar, sabeu que així a Paterna afusellaren més de 2.300 persones. 300 persones pertanyents a diversos partits polítics, simplement la majoria, quan recorres el llibre de Gavarda i veus llanterner, llaurador, jornaler, i també i representants de la CNT, de la UGT, del Partit Radical Socialista, de la Unió Republicana, d'Izquierda Republicana, què feren? Això, ser representants públics. Per això que no comprenem que ara que s'està debatent, s'ha debatut, de fet, a les Corts Valencianes, l'esmena a la totalitat del Partit Popular, ens sentim incrèduls perquè tampoc veiem que siga tan gran cosa que un partit democràtic que tenia les seues prevencions no s'unisca a una llei de memòria històrica que tampoc és que siga una cosa de l'altre món. Simplement és, clar, no en tenim aquesta esmena a la totalitat. A la totalitat vaig sentir el diputat Santa Maria dir el que va dir, que no tenia cap inconvenient en que els familiars recuperaran els morts. No és veritat, sí que el té. Sí que el té. Aleshores, sí que ens agradaria, i no vull fer cap declaració, diguem-ne que siga beligerant, que reconsideraren la seva actitud, perquè és que entre les famílies tenim de tot. Entre les famílies tenim gent de totes les ideologies, i en totes les famílies tenim gent de dreta i d'esquerra, però no tindre un compromís directe amb els drets humans, que és el que estem defensant així, ens sembla, no sé, ens sembla una cosa digna, mai millor dit, del jutjat de guàrdia.